El Parc dels Pinatons té una nova zona de jocs pels més petits. És un parc infantil dedicat al personatge del Patufet i els jocs que s'hi han instal·lat estan decorats amb dibuixos de la popular ninotaire Pilarín Vallès. Al parc ara hi viuen els personatges principals d'aquest conte, el Patufet, la Cistella, el dinaret i la botiga on el Patufet compra els aliments i, evidentment, la col i també el bou. Instal·lant aquest parc, l'Ajuntament vol acostar als més petits la cultura popular catalana. Tots els que som grans en algun moment de la nostra vida hem cantat el patim patam patum del Patufet. I en aquests moments és molt important, és necessari que la gent que puja aprengui jugant amb els nostres signes d'identitat i en aquest cas d'identitat de les tradicions culturals catalanes, com és un conte infantil del Patufet. Arreu de Catalunya s'han instal·lat 50 parcs del Patufet com aquest que s'acaba d'inaugurar a Cardedeu. Els distribueix una empresa de Roda de Ter amb l'objectiu, diuen, de fusionar lleure infantil i literatura popular catalana. La idea és que fins ara els parcs infantils es feien sense cap sentit. Un ajuntament tenia una zona que hi volia ubicar un gronxador, un tobogan i un balancí i l'ubicaven, però aquests balancins i aquests tobogans no tenien un fil conductor, no tenien un tema. Llavors, la gràcia de fer parcs infantils temàtics és precisament donar-li un contingut cultural, un contingut diferent al lúdic. La inauguració del Parc de Cardedeu va ser divendres. Hi va haver contes, disfresses, xocolatada i moltes ganes de provar els jocs nous. Una pluja més forta. Oh, oh, oh. Tan forta, tan forta, que al final hi ha l'any. Molt forta, molt forta, molt forta.